Un exregidor i els responsables de 3 restaurants d'Alt Àneu han estat acusats per la Fiscalia de Lleida de causar la intoxicació massiva que hi va haver al poble per Nadal. Segons la investigació, es van encadenar les irregularitats dels uns amb les dels altres. Els restaurants abocaven il·legalment aigües fecals del riu Bonaigua i com que l'Ajuntament extreia, també de manera irregular, aigua del riu per al consum, la contaminació va arribar a les cases. L'exregidor d'Obres de l'Ajuntament de València d'Àneu, Jordi Ferrer, és una de les 5 persones que Fiscalia ha acusat de provocar un brot de gastroenteritis causat per un germen que es trobava a l'aigua dels dipòsits municipals i que l'any passat va afectar un 65% dels veïns d'aquest nucli. En concret, el fiscal acusa de tapar-ne les causes, ja que en conèixer la intoxicació, l'exedil hauria intentat manipular el clorador dels dipòsits per atribuir els efectes del brot a un mal funcionament d'aquest mecanisme. També se l'acusa presumptament d'omplir els dipòsits municipals de forma il·legal del riu Bonaigua. L'exregidor nega totes aquestes acusacions. Jo no em sento culpable, perquè si dius la primera vegada que fas una cosa i surt malament, dius, carai, què has fet? Però clar, fa uns 15 anys que estem fent el mateix sistema de reomplir 2 vegades l'any quan feia falta. Els altres implicats en la intoxicació són els responsables de 3 establiments de restauració i l'encarregat de manteniment d'un hotel de la zona. Fiscalia assegura que el brot de gastroenteritis es va produir pels abocaments d'aigües fecals que aquests hotels feien en el riu la Bonaigua, d'on després l'Ajuntament feia una captació il·legal. Els veïns volen saber què és el que va passar. Com a família afectada, la meva àvia va morir. Va morir, doncs, a veure, potser no directament d'això, però sí que la va anar debilitant, i això, doncs clar, a una persona gran li afecta, no? I, bueno, llavors això, doncs, lo important, doncs, és que, bueno, almenys que se sàpiga la veritat, què és el que ha passat. El fiscal ha denunciat aquestes 5 persones per presumptes delictes contra els recursos naturals i el medi ambient. A més, l'exregidor se l'acusa d'un presumpte delicte de lesions imprudents. Eva Clausó, TV3, València d'Àneu.